Els nous projectes d'Escola Digital a Viladecans es presenten aquesta setmana a l'Smart City Expo. En un estant compartit amb altres municipis s'explicaran iniciatives pioneres com l'arribada de la fibra òptica a tots els centres educatius amb connectivitat de fins a un giga o la xarxa d'innovació educativa. Viladecans és una ciutat que està fent una aposta no per la tecnologia, sinó perquè les persones puguin utilitzar la tecnologia per generar intel·ligència. Posar sensors, posar cable, eh, posar... Eh, això estan començant a fer totes les ciutats. És veritat que Viladecans ho ha fet abans que moltes. Però ara el que volem explicar és que tot això serveix per fer una manera diferent de formar-se, una manera diferent de, real, de, de relacionar-se, és a dir, eines noves que permeten millor formació, millor educació, superar el fracàs escolar, que per nosaltres és un dels reptes més importants que tenim. Un altre projecte capdavanter servirà perquè Viladecans participi amb altres països europeus en el disseny de programari per utilitzar les noves tecnologies com a sistema per aprendre. Un entorn personal d'aprenentatge és una eina, un enfocament en realitat, que ens permet desenvolupar dues competències bàsiques, la competència digital, tractament de la informació de competència digital, i la competència d'aprendre a aprendre és el reconeixement de que l'ecosistema en el que ens creiem i vivim ha canviat des de fa uns quants anys i que avui tenim eines i necessitat d'aprendre d'altres maneres, altres coses, de col·laborar, etc etcètera. etcètera. Totes aquestes iniciatives, més l'ús de pissarres digitals i la introducció de noves eines interactives a les aules, es presentaran entre els dies 19 i 21 d'aquest mes al Saló Internacional de Ciutats Intel·ligents previst a la Fira de Barcelona.